No t'has de convertir en Mega Playboy. Què? Que en Ryuji té la capacitat de transformar-se? Sí. Però com? Aquell DCM l'únic que havia de fer era suprimir el Mega Playboy junta. Doncs es veu que té altres efectes. Sigui com sigui, haurem de fer alguna cosa per aturar en Ryuji. Rumia-t'ho amb calma. No l'he preparat pas jo, la composició del DCM. Oh, però he disparat un objectiu que no tocava. Això es podria considerar un delicte. Però també es pot dir que m'han forçat a cometre el delicte. Me'l van enviar els del Ministeri d'Afers del Temps, al DCM. La culpa és seva! Karin, que em sents o no? M'hi he d'oposar rotundament. Per què? Bé, haurem d'aturar aquell escurçó. I et vols convertir en Mega Playboy únicament per això? Saps què dius? Un cop transformat en Mega Playboy, ja no hi ha cap garantia que puguis tornar al teu estat original. És que no parlo de convertir-m'hi al 100%. M'hi vull transformar, però mantenint els sentiments a igual que ara. I com coi saps si es pot fer això? Si tu et convertissis en Mega Playboy, jo em convertiria en una delinqüent. Sembles morro. Mira qui parla, la que li va disparar el DCM en Ryuji. Deies alguna cosa? No deia res. Sigui com sigui, t'asseguro que li penso donar una lliçó a aquell desgraciat. Es pot saber per què estàs tan enfadat? Doncs perquè ahir es va fer passar per mi i va abusar de l'amo. És per l'ami, esclar. Eh? És evident. Ja hi puc posar pegues, que al final sempre està pendent de l'ami. Què et passa, Karin? M'estranya molt això que dius. Per mi és impensable que sigui capaç de fer una cosa així. No trobes? Però és que... Mira, tu te l'estimaves en Momonari, oi? Kotomi... A mi em sembla que has de confiar en ell. Has de pensar que sempre t'ha estimat moltíssim. Kotomi... Jo encara l'estimo. Karin, per què t'has posat tan trista de cop? Auig! De manera que has tornat a fracassar. De fet, el noi que li ha tocat el projectil del DCM s'ha convertit en tot un problema. Auig! Ho sento, però haurem d'actuar ben de pressa. Escolta'm, t'ordeno que tornis al futur immediatament. Què? No m'ho diguis, sisplau. Em condemnen a mort. Doncs no, suposo que no. Però en qualsevol cas no veig cap motiu per allargar més aquesta missió. L'última vegada ja et vaig explicar que no ens queda pressupost per confeccionar més DCM ni per fer més enviaments al passat. Esperi! I què passa amb en Ryuji? No crec pas que ens afecti aquest problema a nosaltres. Oh, i tant! Si deixem les coses tal com estan, en Junta s'hi encararà i es podria convertir en Mega Playboy definitivament. Sí, quin remei. Per tant, la història seguirà el seu curs i això voldrà dir que no hem sigut capaços de canviar-la. M'hi nego. T'hi negues? M'hi nego.
perquè en Junta ha de continuar sent tal com és ara. No és inevitable que es converteixi en mega playboy. I si no és inevitable, s'ha d'evitar. Però què et passa? Aoi! El cas que en Junta Molmonari es torni a transformar en mega playboy, la probabilitat que l'ADN es consolidi definitivament és d'un 98%. Vaja, què hi farem? Adéu-siau, mega playboy. Però, Karin, jo... És que estic enamorat de tu. Sí que el derrotaré. Venceré l'ADN del mega playboy. No puc permetre que en Junta hagi de continuar transformant-se en mega playboy. Aturaré en Ryuji. A mi em sembla que has de confiar en ell. Junta. Llestos, ara ja us he xuclat l'ADN, a tots vosaltres. Ryuji! Com és que fas aquesta fila? He decidit agafar aquest aspecte perquè era el més adient per la nova capacitat que tinc. Venia amb la intenció de parlar amb tu, però no t'hi veig gaire disposat. Karin! Vaja. Ostres, no hi és. És del mega playboy. Sí. Ami! Junta. Què és aquesta màquina? Doncs és de la Karin. Però què hi fas, tu, aquí?
T'he vist sortir de casa. I com que tenia moltes coses per parlar amb tu... Però em pensava que estaves molt empipada amb mi. He pensat que havia de confiar en tu. Perquè hi deu haver alguna explicació, oi? Ami. Auig, molt de gust. En Junta Momonari, oi? És tot un plaer, Momonari. Jo sóc en Yokomori, del Ministeri d'Afers del Temps. O sigui que ets del futur, oi? Això mateix. Sí, és clar. Deu ser el superior de la Karin. És un home del futur? L'Oi m'amoïna i volia veure com està. Però ja veig que ara no hi és. Que ha passat alguna cosa amb la Karin? Suposo que te'n puc parlar. Al capdavall hi estàs molt implicat. És ràpid. No sembla que sigui un ésser humà normal i corrent. Que et penses que em podràs derrotar amb tan poca cosa? És ben evident que has aconseguit poder d'alguna manera. Encara no em crec que la Karin hagi anat a lluitar amb en Ryuji. És cap aquí, la casa d'en Sugashita? Sí, afanya't. Som-hi, doncs. Ostres, no et posis a pedalar dreta. I ara què? Quin camí hem d'agafar? Ex, però què carai fas tu ara, burro? I a terra! Almenys s'ha de reconèixer que hi poses força coratge. Doncs lluitaré seriosament. Així serà més divertit. Aquesta vegada atacaré jo! Momonari! Quin mal. Tanaka, és per això que t'he dit que no volia que la portessis tu, la bici. Perdona. És que no tens remei. Cosa que no saps fer, cosa que t'entestes a fer. Va, puja, de pressa. Sí. És allò d'allà dalt, la casa d'en Sugashita? La casa d'en Ryuji? Reconec que tens uns moviments de cames demolidors. Per tant, els vull per mi. Què has fet? Ara ja sé com ho fas.
No, no pot ser. Em sembla que sí que pot ser, perquè t'he xuclat l'ADN i l'he assimilat. Ara veuràs. No! No! És inútil. Són aquí. Acabem amb aquesta comèdia. Tot l'ADN que he anat absorbint s'ha convertit en un gran poder, el meu poder. I si ara decideixo ajuntar tot aquest poder... Avui no paren de venir convidats. Hola, benvinguts a la meva mansió. Ryuji? La Karin! Arribes massa tard, Momonari. Si pogués, la Karin et diria el mateix. Ryuji! No, sisplau, Junta. No t'acostis. Karin! Pots parlar? Estic bé. Ja n'hi ha prou. Això no t'ho perdonaré mai de la vida, Ryuji. T'ha quedat clar? Oh!